La defensa dels drets de ciutadania, dels drets socials, dels drets econòmics, dels drets democràtics, que dempeus defensem d'una manera aferrissada i claríssima, reivindiquem el dret a una comunicació realment rigorosa, realment no subjecta, no submisa, no comercial, no publicitària, no manipulada, no manipulable, sinó realment fer-ne un ús d'una comunicació veritable, d'una comunicació que ajudi realment a replantejar, reqüestionar, resituar els temes de salut que, com queda explicitat en tot el discurs de dempeus i en qualsevol entrevista que pugui manifestar, no és més ni menys que entendre que els determinants socials que marcaran la salut d'una ciutadania, d'un col·lectiu, d'una societat, són fonamentalment socials, són fonamentalment democràtics i que, per tant, una comunicació notable, una comunicació autèntica, real, lliure, solidària, és absolutament imprescindible. Per tant, crec que l'ajuda aquí, un cop més, és mútua, és recíproca. Des de la salut demanem ajut a comunicació, perquè la comunicació en salut no són les pàgines de bellesa i salut, no és la publicitat de productes miracle, és molt més enllà, és realment parlar de les condicions de vida de la ciutadania. I en això els professionals, les treballadores i els treballadors de periodisme en teniu una enorme capacitat, possibilitat i responsabilitat.